Som al Teatre Romea, on se celebra el 25è aniversari de la companyia TD Teatre. Ho fan amb l'obra Eva, dirigida per Julio Manrique i que es podrà veure fins al dia 6 d'agost. Avui, a 8 al dia, hem parlat amb el director i també amb les actrius i ens han dit això. Jo crec que la comèdia al final és un punt de vista, no? És un punt de vista sobre una cosa i la tragèdia és un altre punt de vista, no? És mirar-ho des d'un lloc o des d'un altre. I aquí hem intentat tocar temes que ens semblaven interessants, el del dolor, però és un món molt de dones, són 4 dones amb les seves pròpies lluites, el tema de mares i filles, les relacions de mares i filles és un altre tema de la funció. N'hi ha diversos, però hem intentat no perdre de vista que volíem que hi hagués sentit de l'humor a la nostra mirada sobre totes aquestes coses. És la bisagra, jo crec que és el que uneix les històries, el que ens hem endut el títol. Eva és un nom de noia, que és un personatge de l'obra que es diu Eva i fa 25 anys, que són els anys que fa la companyia TD Teatre, i Eva és també el nom de l'escala visual analògica del dolor, que és una eina que utilitzen els anestesistes, especialistes en dolor, per avaluar el dolor que senten els pacients. El dolor ens ha donat un context, una manera d'enllaçar i encreuar les històries, però finalment del que es parla és de les emocions, i el dolor finalment és una cosa molt emocional, no? I per tant molt subjectiva, molt difícil de mesurar precisament, i aquest és un món molt femení i molt emocional. Creiem que parlem essencialment d'emocions. Doncs és molt xulo, és molt excitant, també tens moltes ganes de fer-los ben maco, no? Tens ganes que sigui un regal i llavors estem lluitant-ho molt perquè ho sigui, però és molt guai, vull dir que va ser molt maco que em vinguessin a... És una companyia molt inquieta, l'Estida Teatre, no? Han comptat a partir d'un cert moment de la seva trajectòria, han mirat de no repetir-se i provar amb gent que els semblava interessant i que trobin que tu pots ser un dels d'aquest grup, algú que els hi pot aportar alguna cosa, una mirada que els interessa, és estupendo. I a més són molt bona gent i acullen molt bé. Sí, molt. Sí, darrerament potser els títols L'ànec salvatge o fins i tot la treva era una comèdia dramàtica també. Jo em sento bastant còmode en aquestes obres que no encaixen exactament en un o altre gènere. Jo crec que el dels gèneres també cada vegada les coses són el que són, i sovint són híbrids, híbrids de tons, de colors, de gèneres, i a mi m'agraden les obres que contenen tot, que no són una màquina de fer riure necessàriament i que tampoc són una mirada completament negra sobre la condició humana, sinó que poden contenir una mica tot. Seria genial que els hi arribés al cor. Com t'he dit, és una obra que parla essencialment de les emocions i de la importància que tenen. Com les emocions a vegades fins i tot es converteixen en un dolor físic, com ens tanquen, com generen una por que no et deixa acabar de viure del tot, i l'obra crec que al final vol obrir una porta i que s'ompli l'habitació de llum i dir, vinga, va, atrevim-nos a sentir encara que faci mal, fins i tot. I l'obra espero que sigui una història que tingui autonomia i sigui eloqüent per si mateixa i a més conté picades d'ullet al fet de l'aniversari i a la celebració dels 25 anys de l'Estida Teatre, que les coses bones s'han de celebrar. De principi, a mi quan hi vaig entrar i vaig començar a veure, a mi personalment molt emocionant. Sí, amb ganes de plorar i tot. Ves que no se'ns escapi avui, no? I tant. És com si la sensació de tota la feina feta, de tots aquests anys que està plasmada d'alguna manera aquí amb totes aquestes fotos i satisfacció també d'haver fet tota aquesta feina i de ser aquí encara i de tenir ganes de fer-ne més, no? Sí, el mateix, i sobretot també una mica que costa de creure-ho, vull dir que es diu molt ràpid, però que realment dius, ostres, 25, que és una meravella poder arribar fins aquí. La sensació que és com que va ser ahir que vam començar, i en canvi quan ho veus ja tot posat aquí, dius, mare meva, ja portem una carrerilla, Sí, però com a primer dia, Ens posem tràgics com el primer dia. Pioneres no sé perquè no ho preteníem, vull dir, les coses com els petits contes misògins que van tenir molt èxit en el seu moment, que d'alguna manera sí que va coincidir en un moment que no s'havia fet una cosa així, no ho preteníem tampoc, va ser producte de la situació, de ser
nosaltres que acabàvem de l'institut, que no teníem feina, i vam dir anem a fer alguna coseta. Llavors, el que sí ens podem sentir potser satisfetes en el sentit de no apalancar-nos en cada obra o cada tipus d'obra que veiem que funciona, sinó que hem arriscat cada vegada, hem fet el que ens venia de gust, i penso que aquest és un dels ingredients que fa que seguim encara aquí, que hi posem il·lusió, molta il·lusió a cada cosa nova que fem, no? No, i per això també amb aquest 25è aniversari el que hem volgut també és mirar endavant, no? O sigui, en aquest sentit doncs estem, clar, molt encantats que ens hagin escrit una obra a mida que serveixi per celebrar els 25 anys, però també per tractar nous temes i per anar endavant, no? No el fet d'haver recordat un espectacle anterior, sinó com un espectacle més, doncs un nou repte i un nou abisme, no? Com sempre que comences alguna cosa nova, no? Però té aquest guinyo tant que el fa tan màgic que és una mica doncs per celebrar també aquest 25è aniversari. No? Però jo crec que no només és el tema del dolor, perquè parla d'unes dones d'una edat determinada també, amb tot el que han viscut, amb com ho han gestionat la seva vida, vull dir que parla de les relacions de mares i filles també, per exemple, no només del dolor, parla de cada una de nosaltres, per exemple, com ens relacionem amb els qui tenim al voltant, no? Això també podria ser, vull dir que no és exactament de les emocions. És que una cosa que queda molt clara és que el dolor va emocional i això, no? Que el dolor va lligat amb tot aquest tema emocional i pràcticament tots els personatges tenen algun bloqueig també a nivell emocional que superen dins d'aquesta funció. Hi ha una cosa de superació, també un instint de superació. I amb sentit de l'humor. Sobretot. És comèdia, és comèdia. Amb tocs dramàtics, però és comèdia. Sí. Jo crec que potser, no sé si ho aconseguirem o no, però d'alguna manera una que ha sigut una tònica comú en els nostres espectacles és que el públic que es pot sentir identificat per allò que està veient es distancia i alhora pot riure d'allò. Per tant, penso que és molt terapèutic i molt sa poder riure del dolor que va junt amb emocions d'aquestes que ens punxen una mica, però poder riure de tot això doncs és molt sa. I penso que potser ho aconseguirem, això, no sé.